Mira, la meva vinculació amb el món del vi va començar de molt petit. Per què? Perquè a casa, allò en ple centre, diguem-ne, de la Garrotxa, a la canya, ja al rebost hi havia una bota. Aquella bota que els meus pares, doncs, quan començàvem el temps de Brema, ja per una banda anaven a buscar la mostera, que és el most, que ens el anàvem prenguent i que no acabava mai de ser vi, i després aquella bota del vi fet, del qual durant tot l'any, diguem-ne, anàvem fent i que et portaven allà, diguem-ne, amb els bocolls del camió. Sempre he pensat que el vi a la cuina ha estat, diguem-ne, mal prestigiat. Aquella, diguem-ne, mala costum, aquella mala praxis que hi ha a la cuina de quan fas una recepta, tira-hi un raig de vi, dius, per què aquell vi ha de ser un vi ordinari i en canvi no pot ser un vi bo, sempre m'ha portat, diguem-ne, a anar a buscar aquells vins bons. El vi blanc, per mi, té molts matisos, pot tenir tants matisos com un vi negre. El vi blanc també pot ser un vi envellit, també pot ser un vi que tingui, diguem-ne, allò a fusta, i el vi blanc pot tenir tanta personalitat com un vi negre. El vi blanc és un vi que té molta, diguem-ne, perfecció, que té molt recorregut. Al vi blanc li hem de donar aquesta personalitat al moment i aquella cuina que es mereix.